Què és el tramitador genèric? El tramitador genèric és un gestor d'expedients electrònics de procediments que impliquen la relació amb un ciutadà o ciutadana o una empresa i permet fer-ne la tramitació completa electrònica. Està integrat amb el gestor documental corporatiu, on es poden dipositar els expedients i els documents garantint la seva seguretat i integritat. Per exemple, un tràmit que es pot gestionar des del tramitador genèric són les sol·licituds d'accés a la informació pública. Qualsevol persona té dret a demanar una informació pública a l'administració. Per fer-ho, es dirigeix a la pestanya de Tràmits del portal gencat.cat. Cerca el tràmit Accés a la informació pública i pot sol·licitar el dret d'accés a la informació pública per internet. S'ha de descarregar i emplenar el formulari i, posteriorment, adjuntar-lo i enviar-lo a tramitar. Un cop enviat, es facilita un codi de tràmit. La sol·licitud arriba al tramitador genèric, des d'on l'usuari intern, un empleat públic que la rep, en pot fer el seguiment i notificar l'estat de la sol·licitud a la persona que ha demanat la informació. Un altre tipus de procediments que es poden gestionar des del tramitador són els interns, és a dir, els que no tenen relació amb cap ciutadà, sinó que són fruit del propi funcionament de l'administració. Un exemple n'és la pròpia gestió de les reunions d'un òrgan col·legiat. Com s'utilitza el tramitador genèric? Per entrar al tramitador, primer cal estar donat d'alta a l'aplicació per un administrador funcional. Posteriorment, ja s'hi pot accedir amb les credencials del GICAR a través de la intranet de processos i administració electrònica, clicant a un bàner situat a la part dreta de la pantalla. Un cop dins, accedim a la pantalla d'inici i trobem quatre safates. Els meus expedients són aquells en els que prèviament ja he fet alguna acció. Els nous expedients són els que han entrat recentment a través de diversos canals. Els expedients amb accions del ciutadà són aquells en què el ciutadà o ciutadana ha donat resposta a alguns dels requeriments de l'expedient o bé se'ls ha exhaurit el termini per respondre. I la meva cerca és una pestanya que es pot personalitzar perquè mostri directament alguns expedients en base a uns criteris de cerca predefinida sense haver de buscar-los. A la pàgina d'inici, seleccionem l'expedient que ens interessa i quan l'obrim tenim l'expedient complet amb tota la informació disponible i les diferents accions que podem realitzar sobre aquell tràmit. A la pantalla de l'expedient hi veiem el nom de la persona que ha fet la sol·licitud, el codi de tràmit, l'estat de l'expedient, el canal d'entrada i l'idioma en què s'ha fet. A través de l'apartat Accions podem veure aquelles accions que hagin succeït sobre l'expedient, els requeriments de documentació i de pagament al ciutadà, les notificacions enviades i els canvis d'estat de l'expedient. Si ens centrem en els requeriments que hem fet al ciutadà, hi ha quatre icones que ens indiquen el resultat del procés del requeriment. Verda, si l'acció s'ha processat correctament. Vermella, si hi ha hagut un error. Fletxes circulars, si no s'ha pogut processar encara i el tramitador ho està reintentant. I groc, si cal que el gestor vagi a la pestanya Requereix atenció i decideixi si la reintenta o la descarta. En l'estat del requeriment és on es veu si el ciutadà ha respost o no al requeriment i en quina data. En el cas de les notificacions, l'estat es mostra amb icones que ens permeten veure d'un cop d'ull si la notificació ha estat efectuada o no. Tot allò que ha passat a l'expedient, ja sigui per acció d'un usuari intern o del ciutadà, ho podem consultar a l'apartat Historial de tramitació. A la pestanya Dades específiques hi ha les dades enviades pel ciutadà a través del formulari de sol·licitud i també és on l'empleat públic va recollint tota la informació que genera durant la tramitació. El sistema permet activar avisos dels terminis, és a dir, associar dates a algun procediment i el tramitador avisa per correu electrònic al gestor quan la data és propera a vèncer. A la pestanya Documents hi ha els documents enviats pel ciutadà i tots aquells que es van generant per part de l'administració en la instrucció de l'expedient o que són necessaris per a la seva resolució. Cada document té associades unes metadades. També podem generar documents Word o PDF a partir de plantilles associades a cada tràmit per fusionar les dades genèriques i específiques de l'expedient i, posteriorment, crear automàticament qualsevol document administratiu. Per cada document signat i que s'hagi d'enviar al ciutadà, cal realitzar una còpia autèntica que es pot generar des d'aquesta pestanya. Interessats? És l'espai on s'aniran acumulant totes les persones que han de participar d'alguna manera en l'expedient i permet al gestor fer un manteniment de les seves dades, com per exemple, la seva preferència per la notificació postal o no. Des de cada expedient,
es poden fer diverses accions, com són generar requeriments de documentació, de pagament, canvis d'estat, notificar, resoldre, crear còpia de l'expedient, relacionar-lo amb altres expedients i, finalment, tancar-lo o reobrir-lo si l'expedient està tancat. Des de la pantalla d'expedient, podem assignar etiquetes que serveixen per donar suport a l'usuari per fer el seguiment del flux de treball o bé per classificar expedients per diferents tipus. L'avantatge de les etiquetes és que es veuen molt fàcilment quan el gestor està treballant amb l'expedient. Cada tipus de tràmit té generades un conjunt d'etiquetes i la persona que gestiona l'expedient en pot assignar i així els altres usuaris veuen també en quina fase està el procés. A més, amb les etiquetes es poden fer cerques més precises i classificar els expedients. Una altra funcionalitat del tramitador genèric és l'activació de valors d'àmbit, que ajuda a gestionar i distribuir els expedients en casos determinats segons la complexitat del tràmit. Per exemple, quan intervenen diferents unitats en la instrucció i resolució del tràmit, o bé quan és un tràmit descentralitzat en serveis territorials. Els expedients estan assignats a un valor d'àmbit i es pot modificar l'àmbit d'un expedient clicant sobre la icona en forma de carpeta vermella per traslladar expedients a altres gestors. En aquesta pantalla es mostra una llista desplegable amb tots els valors d'àmbit possibles. Se selecciona el que es vol assignar a l'expedient i s'envia. El sistema permet generar diferents tipus de cerques per expedients, per dades específiques, per persones interessades, per àmbits, per pagaments, per tipus d'accions i també cercar documents. Si hi ha una incidència, consulta o petició sobre l'eina, cal tramitar-ho a través del Remedy, o bé de la bústia del SAU del vostre departament si encara no ha estat integrat a Remedy.